Avui, Nissaga de Poder arriba al seu final. Me'n vaig de viatge. De fet, he vingut a dir-vos adéu. Hi ha decisions difícils d'entendre. I no deixis que l'Eduard s'ensorri. Però la veritat encara pot ser més dolorosa. He enganyat, estafat i robat per tu. He destruït vides i propietats. M'he hagut de casar amb una dona que odio. I tot per tu. Ha deixat un rastre d'odi al seu pas. No seré mai teva. Doncs no seràs de ningú. Però el seu final és més a prop del que es pensa. Totes les preguntes tindran resposta al capítol final de Nissaga de Poder. I demà, una gran història sortirà a la llum. Els Aymeric, una poderosa família marcada per un passat fosc. Els Pedrós lluiten plegats per sobreviure. Dues famílies, dos camins que es creuaran al laberint d'ombres. Avui, Nissaga de Poder, últim capítol. I demà, estrena de Laberint d'ombres a TV3.